Des del primer instant, jo he estat la vostra inspiració. Cada pas que heu fet us ha apropat més a mi. I així heu aconseguit ser pioners, oferint solucions que transformen la societat, milloren la qualitat de vida de les persones i les ajuden a viure millor. Avui, amb més de 23 milions de clients, em teniu més a prop que mai. Perquè sóc el resultat dels vostres plans i de les vostres accions. Sóc el vostre futur. Perquè el món necessita, més que mai, la vostra energia. El gas renovable, el biometano, el hidrógeno, jugarà un paper crucial en una economia baja en carbono, con horizonte 2030. Anticipant-vos, innovant, seguiu creixent, sabent que l'energia renovable és clau per anar un pas per davant. La generació internacional és un dels vectors de creixement de la companyia i un motor de canvi per posicionar-nos dentro del nou model energètic a nivell mundial. Heu sabut veure en mi, en el futur, noves oportunitats, nous reptes i noves metes per assolir. Cabo Virano és el nostre primer projecte de repotenciació. Un gran paso que nos abre nuevas oportunidades de futuro con soluciones más eficientes y más respetuosas con el medio ambiente. Heu apostat per la innovació i avui oferiu solucions integrals a tots els vostres clients. Nos anticipamos a las necesidades de nuestros clientes, proporcionándoles no solo ahorros económicos, también energéticos y, por supuesto, medioambientales. Aquesta és l'energia que mourà el món. I per això, a Gas Natural Fenosa, us heu convertit en els protagonistes del canvi. El gas natural vehicular és una apuesta de nuestra compañía. En el transporte por carretera, el GNL és una alternativa real i competitiva a los combustibles tradicionales. I ara és el moment d'obrir nous horitzons. Este proyecto representa la apuesta de nuestra empresa por el uso del gas natural licuado como combustible en el sector marítimo. Viviu un present de futur, perquè les vostres xarxes continuen arribant a nous clients arreu del món. Recientemente hemos incorporado a nuestra zona de distribución las zonas de Noroeste y Sinaloa, que representan un mercado potencial de 2 millones de clientes y 680 kilómetros de nuevas redes de gas natural. Cada dia, més persones comencen a gaudir de la vostra energia. Estamos trabajando para extender nuestras redes de gas natural a nuevas regiones de Chile y aumentar nuestra penetración en las actuales zonas de concesión. Amb cada nou projecte, avanceu cap a mi, cap al futur, i us anticipeu a una nova era. Avanceu per continuar millorant en tots els negocis, proporcionant l'energia que el món us demana ara. Treballeu per tenir xarxes més segures i més intel·ligents, capaces de rebre i transmetre informació a temps real i augmentar així el valor del servei que reben tots els clients de Gas Natural Fenosa. Porteu el gas a nous mercats per incrementar el seu protagonisme en els pròxims anys. I mentre tot això passa, esteu un pas endavant utilitzant tot el vostre potencial. Aquí aprofitem el talent intern i ens recolzem en el potencial extern per fomentar la innovació, que és clau per assolir els nostres objectius de negoci en un entorn tan canviant i competitiu. Tot amb un mateix objectiu: millorar la qualitat de vida de les persones en els pròxims anys, cuidant aquells que més ho necessiten. Hola, bienvenidos a la Escuela de la Gent. Hem llançat un pla de mesures operatives i socials per tal de reforçar l'atenció i protecció dels nostres clients vulnerables. Des de Gas Natural Fenosa volem ser part de la solució als problemes de la pobresa energètica. I així, amb la vostra experiència, el vostre esforç i el vostre compromís, seguiu sent capaços de portar progrés i benestar. Seguiu sent protagonistes del futur. El futur està en la innovació.
El futuro está en el gas natural. El futuro está en las energías renovables. El futuro está en la eficiencia. El futuro está en nuestra capacidad de adaptación. El futuro está en la internacionalización. El futuro está en el nostre compromís amb la societat. El futuro está en acercar l'energia a todos. El futur sou tots i cadascun de vosaltres. El futur és... Gas Natural Fenosa. Fet i dit.